Hola amics, aquí comença el programa Àtica Empordà. Un programa que vol ajudar a difondre el paisatge, el territori, la cultura, la gastronomia i, en definitiva, tot allò que ens defineix com a empordanesos. Per això hem preparat tota una sèrie d'entrevistes amb escriptors, artistes, cuiners, gent del món de la cultura i del territori. Amb la vostra companyia coneixerem el seu treball i el seu Empordà. Recomanacions de llocs per visitar, reportatges i un concurs seran també alguns dels apartats que podreu veure en aquest programa. A partir d'ara, el primer dimarts de cada mes a les 20:30, després de les notícies a Empordà Televisió, teniu una cita amb el programa Àtica Empordà. Per aquest primer programa hem volgut començar amb dues entrevistes ben diferents. La primera amb un empordanès reconegut arreu del país i també internacionalment. En Francesc Guillamet, un dels millors especialistes en fotografia gastronòmica, ens parlarà de la seva feina al costat dels grans cuiners i també d'una fotografia més personal que es posa puntualment a les galeries. La nostra recomanació serà una visita al Museu del Joguet de Figueres. La segona entrevista és al cantant Joan Jubosc, artista atípic i molt personal. L'artista figuerenc ens presenta el seu darrer disc, Una cançó per Alna. Jo he dividit la meva activitat fotogràfica i he posat dos noms. Un és el Comestibles Guillamet, que és un negoci que jo tenia abans, que està clar que vaig deixar de vendre comestibles per retratar-los, i és el que faig a nivell de cuina i d'això, que és el Comestibles Guillamet, i l'altre és el voltar i mirar, que és el que m'agrada, que és agafar la moto, anar a peu, agafar el cotxe una tarda com avui o així, voltar i mirar. I aleshores mires i veus una llum, veus una cosa i fer fotos. Aleshores, tot el que és voltar i mirar és foto de paisatge, natura morta també en blanc i negre, algun retrat o així. Ho faig sempre amb el procés que jo vaig aprendre quan vaig començar i el que he fet sempre, o sigui, amb analògic, amb pel·lícula argèntica i blanc i negre, 80% blanc i negre. Doncs això ho poso per un cantó, no? I per altra part, doncs, els Comestibles Guillamet és l'activitat que retratar menjar, moltes vegades menjar-te'l i a sobre et dona per menjar els altres dies, és això. A veure, jo soc molt feliç retratant les coses de menjar, molt, m'ho passo molt bé, però jo no crec que sense cobrar i sense d'això anés a fer fotos de menjar. De la mateixa manera, soc molt feliç i m'ho passo molt i molt bé fent fotos de paisatge, en blanc i negre i així, però no crec que cobrar no es fes, o sigui que per encàrrec les fes. Són dues coses que són complementàries, són dues maneres de veure les coses. El meu que m'atrau de la fotografia és que no és una. La fotografia per mi és un art aplicat, una artesania, vull dir, és una professió, sí, almenys fins ara, a partir d'ara ja no ho sé. La fotografia és una professió que exerceix un personatge que per un cantó li agrada o té interès per la part tècnica, però per altra part té una formació històrica del medi i per altra part també té una formació del món de l'art, diguem-ne. Aleshores, el que fa aquesta persona doncs reflexa això. Bueno, a mi la fotografia m'havia agradat sempre, no sé, és aquelles coses que no. I va haver-hi, aleshores, vull dir, no ho veia com un ofici rentable, però
Quan vaig veure que l'ofici que jo tenia, que era un negoci de casa meva, el ritme que anava tampoc seria rentable, vaig pensar tant per tant, provem-ho que t'agrada. Professionalment a la fotografia. Jo estava amb la Rosa, sortia a les nits i coneixia amb el Juli Soler, i un dia el Juli Soler em va dir que amb el seu associat volia fer un llibre i que volia que jo fos un fotògraf. A partir d'aquí vam treure el primer llibre del Bulli, que era el Bulli al sabor del Mediterrani, que va guanyar el Premi Europeu de llibre de cuina. Bueno, va tenir bastant a nivell de gent entesa del món aquest, va tenir molt del món editorial i del món de cuina, va tenir molta transcendència a nivell comercial, va tardar molt a vendre's, però està clar, això ja va obrir les portes a fer una enciclopèdia de 7 volums de cuina catalana i anar fent. Vull dir, a partir d'aquí ha estat una cadena, sense comptar que està que el Bulli és un restaurant de la història que té 1846 plats per documentar. I ara estic acabant un llibre amb en Gaig, vaig fer un o dos llibres amb el Carme Ruscalleda, ara sortirà el gran llibre del Germán Roca, n'he fet 2 més amb el Germán Roca, vaig fer el llibre del Xavi Sagristà, he fet diversos llibres amb el Paco Torreblanca, he fet un llibre amb el Sergi, no, 2 llibres amb el Sergi Arola, i els que em deixo, amb el José Ramón Andrés. Ara preparo segurament que farem àlbum amb Paco Pérez del Miramar. Jo que em deixo. Diguem que ells tenen un plat que ja han fet, perquè ja normalment l'han servit. Ells tenen una composició, aleshores, partint d'aquella composició i d'una sèrie d'obligacions que comporta cada plat, si és fred, si és dolç, si és una sopa, si és un caldo, no pot retratar d'una manera. Tot això, a partir d'aquí, jo miro d'adaptar-ho a la meva visió estètica d'aquell producte en aquell moment. I estava, evidentment, un que tota la vida ha viscut entre imatges i que li agrada la imatge, i això té referents, o l'inconscient té referents. I aquests referents inconscientment surten al moment de fer la foto. En el nostre espai, en la nostra comarca, aquesta estirada que ha fet el Ferran, hi ha hagut bastanta gent que ha mirat en el seu nivell de fer-la. I honor per ells, han fet experiments, ho han provat, n'hi ha que s'han sortit, n'hi ha que estan pel camí i així. A nivell general, jo no hi veig aquest esforç, jo no veig un esforç per adaptar-se al temps, per renovar, per ser creatiu, per ser enginyós, no el veig al lloc. Ni l'esforç d'entendre l'època en la que vivim de cara al turisme. Per mi, principalment a l'Alt Empordà, hi ha molts paisatges. Tingues en compte que jo als anys 90 vaig fer una enciclopèdia de cuina dels països catalans i quasi bé que vaig trobar tots, o sigui que no vaig viatjar gaire, no vaig moure de l'Empordà i tenia alta muntanya, a les Salines o al Puignou 2, paisatge així com ibisenc a Orfeu, tenia delta a la platja de Sant Pere, després tens, no sé, els estanys de Delfià, que són a part, tens Sant Quirze. Un especial no, però un que m'agrada molt i que no em falla mai, per exemple, és els estanys de Delfià.
menut enmig de la sorra. Per la vista a l'horitzó, el futur li obre les portes. La història de la maternitat, qualsevol persona que la llegeixi, que indagui una mica, veurà que és una història humana i molt maca dintre d'aquell context de guerra, de postguerra, més aviat. Llavors, arrel del llibre, del treball que va fer l'Assumpta Montellà, que es deia La maternitat d'Elna, doncs em va enganxar. I va donar la casualitat que fa 2 anys em van trucar per anar a cantar allà mateix, a la maternitat, que ara està... és un museu, vaja. És un punt de vista que intento donar des de l'òptica d'un nen, d'un infant, no? Com pot viure un nen una situació d'aquest tipus, no? Va ser un drama humà brutal, no? Gent que, en retirada d'una suposada república democràtica i legítima, no? Que els van tractar com a escòria, no? Se van ficar en aquella mena de camps de refugiats, que eren camps de concentració. I és molt, no sé, la imatge és molt potent, no? Per una banda el fil d'aram i per l'altra la frontera del mar, no? És un camp de concentració molt potent, no? I mira, és una forma de retornar un petit tribut que humilment faig jo als refugiats. L'amor se les tanca de cop perquè el perdoni la guerra que l'ensagna que l'esquerra. Ell ja ha travessat la ratlla i no vol besar la terra que el maltracta. I no vol besar la terra que el maltracta. M'agrada dir que sóc un cantant, perquè jo tant canto cançons que he composat com interpreto cançons que han composat altres, com musico poemes que han escrit altres. Al final la meva manera de comunicar-me és la veu, és interpretant amb la veu. A mi m'agrada dir que sóc un cantant. No em considero un cantautor, pròpiament dit, perquè si analitzes la meva carrera he fet de tot. En aquest disc, Cançó per Elna, sí que trec una miqueta al cap com a compositor i mostro algunes cançons composades per mi. I empordanès, no ho sé, jo voldria ser un cantant universal. M'agradaria ser un cantant universal, però bueno, una cosa no treu l'altra, potser sí que sóc un cantant empordanès, ja està bé. Jo intento i espero, vaja, que en tots els meus concerts i en els meus treballs encara es perfili aquest deix roquer, no? Jo crec que encara passa en els meus directes, és quasi inevitable perquè ho porto a la sang, no? El rock és això, és l'estil que a mi em va servir com a altaveu en el seu moment per començar-me a expressar i a fer música. Què és per mi l'Empordà? Bueno, és la comarca on he nascut aquí. És la petita pàtria, no? A mi m'agrada anar de tant en tant al castell de Sant Salvador, a dalt del monestir de Sant Pere de Rodes. Allà tens una visió de l'Alt Empordà molt guapa en dies clars, pots veure, és fantàstic. El Golf, tota la Plana, Bassegó de les Salines, al fons del Canigó. Trobo que és un paisatge molt brutal i tens allà el penya-segat a un pas. Vaig trobar la vida a les platges d'Argelers, Elna, Franca i Suïssa, l'altra cara de l'infern.
gos menut enmig de la son.